Hola, famílies! Esperem que, tot i que sigui virtual, gaudeu de les cançons que us faran ara. Bones festes! Adéu! Bones festes! L'escola és tancada i anem al carrer. La senyora Pepa saluda el carter. Que tingui un bon dia, avui és Nadal. No té una carteta, no té una postal. Thank you.
quan...